El José Luis és usuari de la Fundació Els Tres Turons, que treballa amb persones amb problemes de salut mental. Participa en la posada en marxa d'aquest petit hort, que ja està a disposició dels veïns de la Font d'en Fargues que vulguin conrear-lo. Me siento bien, me siento realizado. Luego me llevo algunas lechugas para casa, con la familia las compartimos. Assisteix als tallers de jardineria i fusteria que organitzen des del Servei de Rehabilitació de l'entitat. L'objectiu és inserir socialment persones que es recuperen d'una malaltia mental. Té a veure amb recuperar funcions que la persona ha perdut arrel de la malaltia. Llavors, el fet de que puguin sentir-se útils, de que puguin sentir que poden fer coses, no? Que la malaltia no els impedeix, pues, és una forma que tenim per treballar precisament la rehabilitació. Activitats com aquesta hi contribueixen. Han construït les jardineres amb les fustes que els ha cedit una empresa de la zona. En les setmanes següents n'hi instal·laran més. S'encarregaran també del manteniment de l'hort, que és a la terrassa del casal del barri. És una iniciativa conjunta entre l'entitat i l'equipament, que ja ha iniciat contactes amb veïns i associacions perquè tingui un ús comunitari. És un pensament participatiu, no? En el que els veïns, està obert al casal de 9 del matí a 9 del vespre i qui vulgui pujar, tenir cura de l'hort, i entre alguns usuaris de la Fundació Tres Turons també vindran. La Font d'en Fargues ja té un hort urbà obert al barri, un espai que també serveix per ajudar a recuperar-se tots aquells que han patit una malaltia mental.